El Departament d'Agricultura obliga a instal·lar una tanca perimetral als productors de llet de Catalunya. Aquesta imposició arriba en un moment difícil. Un moment en què els ramaders tenen moltes dificultats per assumir costos addicionals. El sector està patint una crisi dos, bastant forta. Tenim feina a poder anar subsistint i llavors, per veure'ns obligats a fer una cosa encara que necessària, perquè ho és, en un moment que tenim dificultats a pagar-lo, eh, ho veig dos, complicat. En el cas del Josep, suposarà una instal·lació de 1.700 metres de valla. Com ha dit, però, està totalment d'acord en què és necessària. Per què? Doncs perquè, bueno, s'eviten gossos, s'eviten guineus, s'eviten sanglants, s'eviten a portar, potser, pisoties des de fora... Uh, s'evita curiosos, a més a més, que a vegades tampoc aporten gran cosa de bo. Els ramaders tenen de termini fins a l'abril del 2017. Des d'ara fins aleshores s'intentarà veure què poden negociar i si es pot disposar d'alguna ajuda econòmica.